Els Coromines és família de socarrel castellarenca, generacions i generacions, a més, doncs, amb un passat industrial, perquè a casa havien tingut del besavi, l'avi Ton, una empresa tèxtil al carrer del Retir, i que als anys 70 doncs, se'n van a Norris, i de la banda de la meva mare, en canvi, venien de la Garrotxa, concretament d'Oix. El meu avi va néixer a Oix i el seu germà també, que va ser un gran ceramista de la Bisbal d'Empordà. Tant el Dionís, que era el meu avi, com l'Eusebi, que era el seu germà, eren fills d'un maestro nacional de Béjar, del Tirso Díaz, i de la pubilla d'una sastreria de Castellfollit de la Roca. I el meu avi va baixar fins a Castellà i primer va intentar ser sastre, però com que era una època difícil per tothom, pels sastres també, va acabar fent doncs, de cuidador de boscos, de bosqueter, aquí a Castellà, i es va casar doncs, amb la meva iaia Lluïseta, que era orfa, i que els meus avis la van adoptar, i és doncs, d'una família, sí, que també, la part materna de la meva mare, que també era d'aquí a Castellà, els Ribatallada, Vilar Ribatallada, que Ribatallades a Castellà doncs n'hi ha.